l'infinit, més enllà de la presó autòctona del primer caire. I ara ja som alliberats del sinisteri del silenci i la seva fastigosa màniga. L'inabastable ens ha pretjat entre les seves dents grogues, grasses i despullades, com les primeres paraules de l'infantor que va aprendre a llegir amb el llibre del seu pare. El miracle a l'instant alçat a les mans mirades, agradant a gastar un paquet de preguntes místiques, més grans que nosaltres, i inventar un existent amb una nova paraula. O riure, com voldrem anomenar aquest espai innombrable entre els pètals de les roses, o la brillantor de les escates. Aconseguirem la definitiva de la bellesa exacta, el xiprer que ha arribat a coronar Déu a la punta alçada de la seva llàgrima, i per això sap creure el que nosaltres ja cantàvem. La litúrgia. Inexplicable. L'índex de la cambra segellada. L'habitacle. El triomf del barril i el minvant de la bala. Ja no dormim. Hem despertat de l'horrorós espectacle de cara tancada. D'ara endavant ens anomenaran Sublent i serem tot passió, eufòria, vertigen rosa i paraules.